Hola a tots i a totes, des de Berca Televisió presentem aquest espai dedicat als nous empresaris xemesinencs. Avui tenim a nosaltres a Ricard Peris, fundador de l'editorial Andana, una nova editorial que publica llibres i material didàctic. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bé, com naix la idea de crear una nova editorial? Doncs jo havia treballat ja al mercat editorial, diferents editorials, era un món que m'apassionava, realment vinc del món del periodisme, de la comunicació, i crec que aquesta és una vessant més, tot i que a les facultats no s'estudia el món de l'edició, que és un tema que queda un poc en l'aire, no? Perquè en periodisme ens parlen de diaris, de mitjans de comunicació, però realment fer llibres és també una altra forma de comunicar-se. I quan en la meva pràctica professional vaig descobrir després el tema del món de l'edició, doncs em va encantar, em va atreure i vaig quedar fascinat per allò. I aleshores, a partir d'ahir, amb l'experiència que havia aconseguit en els últims anys de treballar a diferents editorials del País Valencià i algunes de Catalunya, vaig decidir que pensava que hi havia un espai, que hi havia un mercat i que tenia unes idees i que volia posar-les en marxa per veure com anava. Realment, probablement no vaig escollir, bueno, aquestes coses no es escolleixen el millor temps, no? Perquè si pensem que va ser fa 3 anys, era quan començava aquesta crisi, aquesta situació en la que ens trobem. Però bé, de vegades les crisis també són un moment d'oportunitats i en això estem, no? Intentant sobretot buscar fer llibres que ens apassionen, que ens agraden i intentar que cada projecte realment siga únic, perquè realment és únic. Per una xicoteta editorial com nosaltres, cada llibre que posem en marxa és un projecte fonamental al qual no podem fer aigua. Parlant de la situació econòmica, heu tingut algun tipus de suport econòmic o per part de les institucions? Doncs en el mercat editorial al País Valencià realment hem patit aquests últims 3 anys una davallada important de les ajudes a la producció de l'editorial. Realment fa 3 anys es van baixar un 50%, l'any passat van tornar a baixar un 50% i enguany també crec que no sé si ha arribat a aquestes xifres, però també la davallada és important. Per tant, ens trobem en un mercat amb les ajudes cada vegada són més baixes. Nosaltres ens hem acollit, però realment no hem percebut les quantitats que altres anys se percebien per editar en valencià i aleshores, com el que parlàvem abans, estem en un món en crisi i hi ha que buscar altres camins i altres formes d'arribar. És el que nosaltres hem fet, oferint propostes a biblioteques, a escoles i no que siga una ajuda institucional directa amb diners, que realment jo crec que tampoc tal vegada no és la forma més adient, donar diners per a tindre un mercat de llibres subvencionat. Hi ha que espavilar-se, hi ha que buscar mercat, hi ha que fer productes de qualitat, llibres que agraden als lectors i tal vegada això és la millor ajuda. Nosaltres hem intentat fer això, ens hem tingut que espavilar per obligació, no hem tingut aquestes ajudes institucionals que altres anys venien, però sí que tenim ajudes de biblioteques, algunes puntualment del País Valencià, que es compren a títol particular de les biblioteques. A Catalunya sí que ja estan centralitzades les compres de llibres, amb la qual cosa realment ens ajuda molt més, perquè es valoren els llibres i que és una compra més important i és un esforç que no tenim que anar a fer així a València, d'anar biblioteca per biblioteca, sinó que ja s'avalua de forma general. I d'aquesta forma hem anat buscant, no amb una ajuda institucional directa per part de l'administració, però sí podem considerar-ho indirecta, ja que les institucions o ajuntaments ens compren llibres i donen suport a alguns projectes que ens fan realment seguir endavant. Sense jo crec que aquestes ajudes difícilment l'editorial hauria arribat al nivell de publicacions que té en aquests moments. Andana publica principalment en literatura infantil i juvenil. Per què aquest gènere? Perquè jo crec que la resposta té 2 vessants. La primera és perquè des del punt de vista vocacional és un gènere que ens agrada, que m'agrada a mi com a editor, que ens agrada a la gent que treballa en Andana, que els trobem a gust, que tenim els contactes i la gent que treballa en aquest món juvenil i infantil. I, evidentment,
si aquesta primera condició no es donés, no ho faríem, no? Perquè és un gènere que realment, en la que ens trobem a gust, en la que hem trobat autors que ens sedueixen, que trobem aquestes coses, no? D'editar un llibre i després donar-lo a un xiquet i veure la cara de satisfacció llegint aquell llibre, o com demana al seu pare que vol tornar a llegir el llibre, per exemple, del Pingüí d'Oliver Jeffers, que això són satisfaccions d'editor, no? Petites confessions que es fan i que a uno li agrada. I en segon lloc, que també hi ha que contar-ho, és que el mercat editorial valencià segurament les aventures o els projectes que no tenen una vessant infantil i juvenil, que treballen al voltant de l'escola, són molt més complicats de tirar endavant, perquè el nombre de lectors, les enquestes així ho diuen en valencià, que és la llengua en la qual nosaltres editem, són molt baixos, amb la qual cosa ens deixa molt poc d'espai per a créixer i per a consolidar projectes. I aleshores són realment aquestes dues coses. Primer, perquè ens agrada, si no, no ho faríem, i segona, perquè pensem que des del punt de vista empresarial és el gènere que ens pot permetre consolidar-nos i créixer. Aposteu per l'educació en valors en els vostres materials didàctics. Què creieu que diferencia els vostres materials, els vostres llibres, d'altres que no es centren en l'educació en valors? Doncs nosaltres, quan vam posar en marxa l'editorial, teníem clar que no podíem fer el mateix que feien la resta, que el mateix que es troba al mercat editorial. Una de les claus d'una nova marca, d'un nou setxell, d'un nou projecte, és trobar aquest punt de diferència amb la resta de llibres que un quan va a la llibreria o quan els mestres tenen que escollir per a la seva escola, tot allò que tenen, què oferim nosaltres que no ofereixen la resta. La nostra primera col·lecció, la col·lecció Valors, precisament, va voler buscar aquest punt diferencial amb la resta de llibres que hi havia al mercat editorial, i era que la resta de llibres, evidentment, contaven històries, contaven aventures de films de ficció, de realitat, de personatges, i es quedaven allà. Nosaltres volíem que els nostres llibres foren alguna cosa més, és el que parlàvem del fet diferencial, què aportaven els nostres llibres. I volíem que tingueren aquests valors, que pensàvem que l'educació ha d'anar cap a aquesta transmissió de valors. Vol dir que un dia en les escoles, en casa, podem tindre xiquets, preparar a les futures generacions amb grans coneixements de matemàtiques, de llengua, de tots els sabers, però si no tenim una ètica, uns valors, alguna cosa que transmetre més enllà, vull dir, difícilment farem bones persones. I pensem que la literatura és un camí per a transmetre aquests valors. Vull dir, és una forma, als éssers humans sempre ens ha agradat que ens conten històries, ja siga des de l'edat mitjana amb les històries que contaven els trobadors, fins actualment amb les pel·lícules, les sèries, ens agrada que ens conten una història. Si darrere d'aquesta història tenim alguna cosa més, vull dir, si podem transmetre algun valor, i una forma més clara, evidentment, tots els llibres ens transmeten alguna cosa i ens ajuden a créixer i a millorar. Els nostres llibres, sobretot per a infants, volíem que aquests valors estiguin clars i que foren fàcilment traslladables i aplicables a l'escola. Per això la col·lecció Valors, amb els 3 llibres que tenim actualment al mercat, el primer, el d'Ànimes de Cotonpel, que conta la història d'un xiquet amb discapacitat intel·lectual i que permetia treballar el valor de la integració de les persones amb discapacitat, el valor de la tolerància, el valor de conviure en l'aula, en la família, en diferents llocs, el de Fora de xoc, que també treballa els valors del treball en equip, mitjançant l'esport, i una xiqueta que vol fer un equip de futbol, i tot allò que suposa i que envolta aquesta iniciativa. I l'últim, el de Clàudia, l'esperit de la muntanya, que relata la història de Clàudia, que és una xiqueta que descobreix que més enllà de les noves tecnologies i de tota la vida urbanita, que és la que porta, hi ha un món de natura, amb un tema, com ara està prou d'actualitat, el tema dels incendis, de com cuidar el bosc, de la sostenibilitat, i molts valors per a tindre un món amb el qual poder viure la nostra generació i les futures generacions. Has parlat de la col·lecció Valors i teniu altres col·leccions a l'editorial Andana. Com enfoqueu aquestes col·leccions? Quins llibres, quins temes, quins tracteu en cada col·lecció? Nosaltres, com te diem, ens hem especialitzat i hem buscat també aquells punts que ens
que pensàvem que el diferenciava, i de cara a una altra col·lecció que tenim, que és puntal en la nostra, és la col·lecció Vagó de versos, amb la qual treballem la poesia infantil. De la poesia infantil també estem fent una bandera, no? de treballar i d'intentar apostar per allò que pensem que està un poc oblidat, però que pensem que té molt de mercat, no? És aquella escletxa, però nosaltres considerem que podem clavar cap i que podem créixer. Tenim 3 llibres publicats en aquesta col·lecció: Poemes per descobrir el món, Entre cel i terra, de Fina Xirvés, i l'últim que hem publicat, que és una antologia de versos de Vicent Andrés Estellés, enguany que es farà l'aniversari del poeta de Burxassot, amb el qual el que intentem és acostar als més menuts el món de la poesia, no? Realment pensem que la poesia és un gènere que tal vegada amb el pas dels anys o perquè no s'han educat pensem que és avorrit, que no ens transmet coses, vull dir que de fet quan som adults és un gènere de poques vendes, que la poca gent de coses. Tal vegada la clau és que de menuts no ens han explicat poesia, no ens han explicat què és el vers, que vull dir que allò enganxa, perquè de fet, si ens adonem en les cançons de rap o inclús en la cançó, vull dir, hi ha poesia, hi ha rima. Per tant, jo crec que és un gènere que agrada als xiquets. Les experiències que tenim amb les aules veuen que és molt positiu i que, si es treballa, té moltes coses a guanyar i poc a perdre. Després tenim el tema de relats i el tema del treball en la tradició amb el llibre de Buixer Muixeranguera, que presentarem junt a la nova muixeranga del Xemesí, amb el qual treballem explicar una tradició com és la muixeranga als més menuts i explicar aquelles tradicions valencianes, aquells fets, no?, que ens identifiquen com a poble, i d'una forma també amena, divertida. És un poc de descobrir aquelles arrels, no? Allò que ens fa que tenim a la nostra cultura i que creiem que hi ha que donar difusió. Seguint aquesta línia tenim els llibres de Dani Miquel, els llibres de musiqueries, el Roig i el Verd, que treballa i recupera cançons tradicionals, modernitzades i que tenen un notable èxit. De fet, el llibre Musiqueries, el primer, el Roig, ja ha venut més de 4.000 llibres, vull dir que s'ha convertit realment, el mercat ens ha donat la raó. I finalment tenim el tema del llibre per a primers lectors, del qual tenim els llibres d'Oliver Jeffers, que treballem el tema per a primers lectors, les aventures. Oliver Jeffers és un best-seller internacional, la veritat és una d'aquelles coses que et cau a les mans i que estàs molt content, no?, de poder editar-ho. Ha venut a Anglaterra milers d'exemplars, té pel·lícules, té obres de teatre dels seus llibres, i la veritat que aquella intuïció que tens com a editor s'està convertint en una bona resposta del públic, que a poc anem arribant als lectors i ens donen l'enhorabona per descobrir aquest autor, que la veritat que també és un dels puntals a hores d'ara de la nostra editorial. Haveu elegit el valencià com a llengua principal de les vostres publicacions. Creus que hi ha poc mercat literari en la nostra llengua? Mercat literari segurament hi ha poc. A hores d'ara, vull dir, no és una percepció, però és també com hem comentat abans, les xifres d'índex de lectura així ho demostren, no? Que en la nostra llengua es llegeix poc, estem en desavantatge amb el castellà, que té els mitjans de comunicació majoritaris, que té molta més implantació i que clar, això realment molta més força en la distribució ens deixa amb unes poques possibilitats, no? Vull dir, no obstant això, aquesta és la situació més pessimista. Clar, davant d'aquesta situació la pregunta és dir, bueno, aleshores per què editeu en valencià? La veritat és que primer és perquè ho creu, no? Vull dir, perquè un considera que allò, que la llengua que li han parlat els seus iaios, que han parlat els seus pares i que això, vull dir, és un patrimoni que no hem de perdre, i jo crec que editar en valencià és intentar donar-li futur a la nostra llengua, intentar continuar mantenint la transmissió, perquè és un patrimoni, no? Una llengua és una forma de veure el món i hi ha que fomentar-la, i si desapareix també dels llibres, ja està poc present en els mitjans de comunicació, per desgràcia, vull dir, aleshores sí que estem camí de perdre-la. I l'altra perquè realment aquesta és la vessant més sentimental. En la vessant més empresarial, jo crec que la llengua creixerà i està creixent. Un dels indicadors és que fa 25 anys hi ha una cosa que és la llei de normalització i ús del valencià, l'entrada del valencià a les escoles, i a hores d'ara, allò que va començar fa 25 anys està eixint al carrer, no? Aquelles generacions que començaran la seva escolarització en valencià, avui dia ja tenen
pràcticament més de 30 anys, ja són unes generacions que poden comprar llibres, que poden consumir mitjans, que poden fer ús de la cultura en valencià, i això jo crec que normalitza que hi hagi editorials en valencià i que ningú s'escandalitzi, que sigui una cosa normal i habitual llegir en valencià, no? Igual que hauria ser tindre una televisió totalment en valencià, tindre ràdios, tindre diaris en valencià, vull dir, això jo crec que seria no res una altra cosa que algo natural, no? Perquè si als carrers el parlem, vivim en valencià, per què no tenir llibres, mitjans i altres, i tot normalitzat. Per al material didàctic que publiqueu, compteu amb la col·laboració de professionals de l'educació? Sí, evidentment, vull dir, una cosa que quan vaig començar el projecte editorial d'Andana, no? Després de treballar en diferents llocs, sobtava, no? Moltes vegades que molts projectes no havien passat allò del test, no? Que molts productes d'alimentació passen, no? Quan els donen a comprem alguna cosa, segurament algú ho haurà tastat abans, veurà si allò és bo, quines deficiències té i com se millora. Amb els nostres llibres intentem fer el mateix, vull dir, intentem sempre donar-los a banda de lectors més normals en qualsevol editorial, no? Lectors professionals, gent que es dedica a això, sinó també ens agrada deixar-los a lectors, vull dir, objectius, no? Als xiquets que van a llegir aquest llibre, no? Tenim alguns lectors que llegeixen l'original, no? Vull dir, que llegeixen i que vegin realment que els agrada i que no els agrada. Després, evidentment, estan els professionals, no? Vull dir, sobretot en la col·lecció Valors, que és la que té aquell contingut que es treballa, el tema de la integració de les persones amb discapacitat, el tema dels valors en l'esport, allò ho cuidem especialment bé, i després també tenim propostes didàctiques a la web que es poden descarregar de forma gratuïta per a seguir treballant aquest tema més enllà dels llibres. Distribuïu a la comunitat i a Catalunya. Teniu pensat obrir fronteres i començar a editar en altres llengües? És una possibilitat que evidentment, a molt llarg termini es planteja. Tenim alguns llibres en castellà. Evidentment, editant en valencià, el nostre mercat és el País Valencià, Catalunya i les Illes. Moltes vegades hi ha que saber anar pas a pas, no ser massa ambiciós, perquè podríem entrar en un mercat en castellà amb una competència molt gran, amb grans editorials, grans grups, amb una competència brutal, escopant espais a llibreries i això. El mercat en el qual estem a gust, les coses estan anant relativament bé, tot i la crisi, continuem subsistint i tirant endavant. Jo crec que ara per ara no passa, vull dir, si editant el mercat on estem i treballant així som feliços i ens dona per a viure, perquè realment aquesta és una filosofia important, no? Vull dir, a vegades les ambicions, no? Vull dir, allò que les empreses que es marquen els objectius, tot allò que no arriba al seu objectiu és pèrdua, no? No és... La idea no ens agrada, no? Fa poc, xerrant, veient algun documental, en parlaven, no? Comentaven a una empresa que feia productes làctics, no? Deu dir, hosti, esteu a tots els mercadones, això, per què no... I només distribuïen a Catalunya i València. Per què no aneu a Galícia o a altres llocs? I va dir, bueno, que això suposa tindre camions, tindre unes preocupacions, si amb el que tenim podem viure, som feliços i tenim una qualitat de vida, per què no seguir així, no? Jo crec que aquest concepte, canvi de concepte, que els últims anys, aquest creixement desmesurat, ens ha portat a la crisi. Jo crec que les empreses haurien també de fer-lo seu, no? Vull dir, saber on està el límit de tindre una cosa en la qual eres feliç i pots continuar vivint, no? I això, vull dir, amb aquesta filosofia jo crec que de moment seguirem treballant en el mercat on estem i, no sé, més endavant ja veurem com porten les coses, però és el nostre objectiu ara. I on poden trobar els nostres espectadors els llibres d'Andana? Doncs, evidentment, a les llibreries, a la web tenim tota una sèrie de punts de venda on poden trobar, tant al País Valencià com a Catalunya, tenim jo crec que una bona xarxa de distribució. Si els llibres no estan físicament a les llibreries, demanant-lo al llibreter se'l portarà. De fet, això és molt positiu per a una editorial, perquè si el lector s'interessa per el llibre, el llibreter també s'interessarà i farà per a que estigui present. Ens agrada cuidar els llibreters, ens enviem informació puntualment de totes les novetats, però també estem oberts a les noves tecnologies. Tenim una botiga online amb la qual estem ja rebent una sèrie de vendes mensuals, 10, 15, són pocs, però pensem que també
el mercat de la venda directa ha de començar a funcionar i sobretot hi ha aquells punts on és més difícil trobar els llibres o que no hi ha llibreria a prop o que doncs tenim aprofitant els serveis d'enviament de correus i tot el servei online. Jo crec que també aquest mercat l'hem treballat, estem treballant-lo i pensem que és una via de subsistència molt positiva per a tots. Per últim, quin consell donaries als joves o a la gent que té una idea i vol desenvolupar-la? Doncs jo crec que ja que tindré clar alguns conceptes, no? Com pugui ser dels valors que jo destacaria, no? Per a posar en marxa un projecte, és primer tindre il·lusió, no? Vull dir, no pensar només en els conceptes econòmics, no? Allò de amb això vaig a forrar-me. Jo crec que aquest concepte és el que ens ha portat a la crisi, el que s'ha portat una crisi de valors, sobretot, i de funcionament de les empreses i de la vida, no? Vull dir, per tant, tindre il·lusió més enllà del valor econòmic per allò que volen fer, no? Creure, no? De fet, quan una persona et conta un projecte, un llibre, qualsevol història i ho creu, vull dir, la passió que li posa, allò ho transmet i allò jo crec que és una cosa fonamental per a posar en marxa qualsevol projecte. Un altre valor que jo he après en la meva educació i que crec que és molt, molt important és el tema de la constància, no? Vull dir, hi ha que ser constant i perseverant en allò que ho creu, vull dir, perquè possiblement vindran maldonades, hi haurà situacions complicades, imprevistos, i si uno té al cap allò que vol i que pensa que ha d'aconseguir i és constant i fa hores i esforç, no sé si ho aconseguirà, però com a mínim es quedarà la sensació d'haver lluitat amb tot allò que pot per posar el seu somni. I finalment, l'últim seria tindre els peus a terra, no? Vull dir, ser conscient de saber fins on estan les limitacions d'un i aprofitar-les al màxim. Jo crec que allò també és superimportant, no? Aquells que han crescut han pensat que podien fer coses que l'entorn no en donava o que realment no tenien espaus a la realitat que tenim actual, han fracassat. Per tant, jo crec que en aquests tres valors, el tema de la il·lusió, el tema de la constància i l'altre de tindre els peus a terra, jo crec que són tres valors fonamentals per a posar en marxa qualsevol projecte. Moltes gràcies. Fins així aquesta és l'entrevista d'avui. Moltes gràcies, Ricard, per acompanyar-nos avui. I a vosaltres, a tots vosaltres, dir-los que els esperem en el pròxim programa per anar descobrint nous emprenedors de la ciutat d'Algemesí. Gràcies. Adéu.